Molt bon dia i moltes gràcies per haver vingut avui. Si us sembla, us explico una mica el programa, tot i que ja el teniu totes. Començarem fent una contextualització molt ràpida de la xarxa, tot i que em sembla que estem bastant en família i que tothom ja coneix una mica què fem. Després passarem a reflexionar amb la Edurne entorn del municipalisme i de l'articulació de la participació ciutadana. Després ja a les 11 presentarem la proposta municipalista 2019 en si, ja entrarem una mica més en detall en les accions que hem estat proposant. Després farem una pausa de cafè, esmorzar, comentar com està tot. I ja a les 12:15 farem aquesta taula de debat amb les candidatures que actualment tenen representació en el ple de l'Ajuntament de Barcelona, tot i que la proposta municipalista té una visió de territori. Aquí, avui que estem a Barcelona, ens hem centrat en aquest àmbit. I després ja acabarem la jornada amb un concert de Mònica Guiteras. I tal com estan plantejats els tempos, pensem que hi haurà força temps per intervencions del públic. Per tant, el que podeu fer és anar apuntant els vostres comentaris i qüestions. Quan es vagin obrint els torns, recollirem unes quantes preguntes i anirem debatent i articulant tot això. Així que, si us sembla, començo presentant la xarxa per la sobirania energètica. Es va formar l'any 2013 en un context on hi havia sobre la taula bastants projectes extractivistes sobre el territori català. Es plantejava la construcció o el seguiment de la MAT, de la línia de molt alta tensió, es plantejaven prospeccions petrolieres al Mediterrani, es plantejava fer fracking a segons quines comarques, i tot això va fer que diverses lluites locals que estaven en resistència ja a les seves localitats que estaven amenaçades per aquests projectes decidissin fer un front comú polític de transformació en l'àmbit de l'energia i per tant anar més enllà d'aquestes accions de resistència per passar en una etapa més de proposta. Llavors, el que va començar sent una xarxa amb diferents nodes a través del territori bastant clars i amb una activitat molt clara, al llarg dels anys s'ha acabat convertint en una identitat segurament com molt més fluida en qualsevol grup local que més o menys tingui filia o ressonància amb aquest discurs polític que s'ha generat al voltant de l'energia dins de la xarxa per la sobirania energètica, doncs més o menys pot adoptar-lo com a seu, seria una identitat més paraigua i més fluida. En tot cas, al llarg d'aquests anys s'ha fet molta feina i moltes jornades, moltes accions, s'ha recorregut molt territori i és el que ha anat donant forma a poc al discurs polític al voltant de l'energia, que en general és un àmbit que es tracta molt des de la tècnica, i això és segurament un element que ha distingit bastant la xarxa. Llavors, aquest concepte de sobirania energètica o el discurs polític que es té al voltant de l'energia s'ha fonamentat segurament en dos grans elements. Una és pensar que l'accés a l'energia és fonamental, és un dret bàsic, perquè és un element indispensable per reproduir vides quotidianes i col·lectives dignes i poder-se desenvolupar. I per altra banda, l'ús de l'energia o la transformació d'energia és evident que interactua de forma molt estreta amb el que és la matriu ecològica i amb els fluxos de matèria i energia que s'hi donen. I justament per l'impacte que té o la importància que té tant en les nostres vides com en el territori, aquesta importància fa que nosaltres plantegem que ha de ser la població, les comunitats qui puguin governar i controlar-la. I per tant, les comunitats haurien de guanyar aquesta capacitat de decidir o incidir sobre el model energètic quan és un element tan central en les nostres vides i en les nostres societats. Contraposat justament amb un model actual que és altament oligopòlic, opac, etc. Llavors, tot això es barreja amb un context actual d'elevada emergència climàtica, d'esgotament de combustibles fòssils, pic d'extracció de molts minerals, que cada vegada fan més evident que es necessita una substitució tecnològica i en aquest context s'obre una oportunitat per justament canviar moltes regles de l'actual model energètic
anant cap al que nosaltres busquem, passant d'un model centralitzat fòssil a un local i renovable i distribuït. En aquest context és on s'obriria la porta per intentar canviar també moltes regles del joc en quant a democràcia, prioritats en què hem d'enfocar l'energia, etc. Llavors, tot aquest discurs al voltant de l'energia fa que sigui coherent que nosaltres apostem pel municipi com a àmbit d'incidència prioritària o preferent, sense descartar, òbviament, els altres. Justament perquè el municipi és l'àmbit que recull o captura aquesta realitat idiosincràsica més local tant de les comunitats com del territori. A la vegada és en el municipi més fàcilment o més espontàniament es pot articular segurament la participació, el debat, l'opinió, el control al voltant dels béns comuns i a més també facilita molt el que és la capacitat d'incidència d'una forma més directa. I per això, en el 2015, a les eleccions municipals passades, ja es va fer un primer esforç per fer una proposta municipalista on es va bastir sobretot un marc teòric ja molt complet i ja es van proposar algunes mesures i per aquesta nova edició o proposta municipalista 2019 el que s'ha intentat fer és donar més accent a les iniciatives, intentar concretar al màxim les accions que es poden anar fent des dels municipis i per tant ha estat més una feina de recopilació entenent que el marc teòric ja porta temps treballant-se. Llavors, són accions i iniciatives al voltant de l'energia però que van més enllà i connecten amb molts altres àmbits de lluita o de mobilització perquè al final es fan plantejaments bastant similars i sobretot és un municipalisme entès com un moviment que va més enllà de la institució i dels seus cicles electorals, sinó que es basa fonamentalment en la població mobilitzada i organitzada que fa autònomament i independentment i és ja la institució qui recull o qui facilita, qui dona qui dona eines perquè tot això succeeixi. Però de tot això ens en parlarà molt més la Edurne, que per qui no la conegui és una doctorant en antropologia social a Mèxic, a punt d'acabar, i s'ha especialitzat sobretot en l'estudi de la gestió dels béns comuns, l'accés a ells, al seu govern i concretament en el cas de la remunicipalització de l'aigua de Terrassa i ha estudiat el paper que la ciutadania ha tingut en aquest procés i com ha estat la relació amb la institució. Així que, si us sembla. Doncs, primer de tot, moltes gràcies per convidar-me a fer aquesta exposició. I jo vindré a posar-vos en paraules més teòriques i que parla de consolidar el que ja s'ha dit. Primer de tot, jo he articulat, començo a capir una mica de la proposta que ells han fet, o sigui, a partir de tres eixos, que seria el municipi com a espai de relació col·lectiva, la societat civil com a govern de les estructures públiques i el paper del feminisme com a clau per a la reparació de la vida, al centre de la vida. A partir d'aquí, com a introducció, jo crec que podríem situar-nos, sobretot perquè és un marc, el debat electoral, municipal, etc. D'on ve tota aquesta emergència del municipalisme, almenys jo crec que bastant gent ja la situa en el que va ser les conseqüències de la crisi, quan va portar el 15M, i ens representen una anàlisi, sobretot 2013-2015, hem de preparar l'espai institucional i va explicar molt l'emergència que hi ha llavors a les candidatures municipalistes. I això era un reflex que a través de la crisi el que es posava en evidència és que s'havia perdut el control sobre la vida, que era el poder de la globalització. Tu perds el control de la vida i és com una màxima expressió de l'exercici del delegar, que en un moment en què tu no tens capacitat de decidir quasi res, els espais de decisions mai se sap com la queden i es basa sobretot en lògiques de concentració per tots els nivells, el sistema institucional, el sistema i sempre és extractiu, o sigui, sempre és des de la lògica presentista cap enfora i anar concentrant, no que arribi com una segona desposació. La lectura que potser es podria fer d'aquell moment és que en aquell moment es va considerar que la recuperació de l'espai institucional era aquest estat polític representatiu i
situació i que jo crec que encara continua sent molt aquesta, perquè com la gent com es refereix tan normal, que és que la institució són òrgans de govern o administració pública, no? No hi ha una altra lògica de institució. La institució és aquests espais, no? Però en paral·lel també, com he explicat, com el 2013 sí, es va dedicar a una aposta municipalista que és anar a recuperar aquests espais de participació política, però també continuava en paral·lel, i allò que ens va dir la formigueta, diríem, no? Tot el que potser ara comença a agafar força i emergència, no? Que és aquesta lògica de que la ciutadania treu de ell i que no només és l'espai de representació política el que importa, no? Em sembla que estem ara des del 2009. A partir d'aquí entro al tema del municipi com a espai de creació col·lectiva. Jo diria que no és una cosa nova, per desgràcia o per bé, però que el municipi en tota aquesta emergència comença també, tot el que tingui a veure amb emergir segurament sortirà bastant, però aflorar, no? Aquesta concepció que ella ha descrit molt bé de que el municipi és com un espai de confluència, però no com una unitat independent, sinó en una lògica, almenys jo l'entenc com una lògica, i així és com jo el descric i així sortirà a la tesi, vull dir que com a mínim, com un espai que és un nodal, diguéssim, no? Un espai de concentració de múltiples dimensions, no? I de múltiples esferes i de múltiples temes i de múltiples actors, no? Per tant, com un node en un sistema complex de molts nodes, i que jo diria que potser convindria que comencem a interioritzar les lògiques o els models rizomàtics, perquè costa molt pensar i sortir-se de la lògica lineal. Quan parles de municipalisme, llavors la gent et diu ja, però l'Estat quin paper té? Això és un altre tema que avui no hi entrarem gaire, però té un paper l'Estat, no? Però et diuen no, però això és un primer nivell. No, estem parlant d'estructures complexes, que és diferent. El que passa és que són estructures complexes que no parteixen d'una lògica jeràrquica de dalt a baix, sinó que parteixen de baix cap a on sigui, que això és una altra realitat, no? Vull dir, he posat una mica d'accent en això perquè crec que a vegades sempre és el que costa més en el marc mental. I a partir d'aquí, per tant, si entenem aquesta lògica des de realitats rizomàtiques i, per tant, de node amb xarxes i d'enxarxament que pot tenir més o menys intensitats, estem parlant de lògiques en relació d'interdependència i, per tant, de reciprocitat. Fins aquí, sí, això diguéssim que permet entendre que tu ets en relació als altres i aquests altres no són només en una relació bilateral, sinó que pot ser multilateral, serà multilateral. A partir d'aquí jo crec que sí que convé posar sobre la taula que el municipalisme o l'emergència del municipalisme no és una cosa que aparegui del no-res. La veritat és que ningú havia experimentat el municipalisme perquè fa molts anys que no existeix fort, diguéssim, però és una cosa que està en el subconscient col·lectiu, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, hi ha una tradició del municipi com a espai de referència i ha tingut molt de pes en uns moments de la història. Jo aquí només rescatava perquè hi ha un punt d'inflexió en el segle XIX i llavors del segle XII al segle XVIII, perdoneu que me'n vagi molt a la història, però el municipi era l'expressió de l'autogovern, per tant era una institució pròpia i tenia capacitat d'autonomia, és a dir, podia decidir, tenia la capacitat de decidir i era l'espai irradiador de la política a escales supralocals. Això es reflectia en com es organitzava tot el sistema social i tota l'organització social que generaven els municipis, aquests espais on la gent està vivint i es relaciona amb l'entorn i en aquesta relació amb l'entorn es genera territori. I per tant, aquesta estructura era el que permetia que al final els processos de presa de decisions també fossin més transversals, no concentrats i no existia tan clar o no existia la lògica aquesta que avui domina tant, que és la lògica institucions dins, institucions fora, aquesta espècie de divisió dels espais. Jo això ho he estat rastrejant bastant amb el tema de gestió municipal de l'aigua. Clar, amb energia això també es podria veure segurament amb les microcentrals que hi havia en els salts d'aigua i com el model ha anat tendint a una centralització. No el controlo tant, però també hi ha una mica aquest procés. I per tant, quan parlo que eren espais amb autonomia, eren espais d'autonomia política, per tant podien decidir sobre les seves pròpies polítiques i decidir amb qui s'aliaven, quan i com negociaven. També
tenien autoritat sobre l'economia, per tant podien recaptar, no com ara, que depèn d'uns pressupostos generals de l'Estat en la majoria o la part important de les coses, i tenien capacitat reguladora, no ordenances, sinó generar coses amb més pes i més solidesa. Però a partir del segle XIX canvia la concepció del municipi i el municipi passa a ser l'última pota de la representació de l'Estat en l'espai municipal. I en aquesta tensió és on ens trobem ara. O sigui, quan tu vols demandar més autonomia, més pes de la institució del municipi per tot el que s'ha dit, de que és on realment passen les coses, on realment tens el control sobre la situació de la teva vida, etc. El municipi, o l'Ajuntament, que és l'entitat que ho sintetitza, diguéssim, ha de lidiar amb aquestes limitacions i es troba allà. Però això vol dir que aquesta és la situació una mica. Però en aquest nou marc, doncs això és l'última pota, diguéssim, d'una estructura acabada de la baix, que parteix de lògiques de poder centralitzat, amb moltes variables, però en el cas de l'estat espanyol és dels més excessius. Directament els municipis pengen del Congrés dels Diputats, només per dir això ja podem dir bastant, i per tant, a l'hora de la veritat, molts municipis tenen l'autonomia molt limitada, sobretot a través de l'economia pots limitar molt l'autonomia municipal, i això és un fet que és superimportant. I després, el municipalisme és un món molt divers, per tant, encara que l'estructura sigui dins fora, pots trobar municipis on això es perd perquè pel que sigui són petits o la lògica no s'ha acabat d'implementar mai, però en una escala mitjana aquesta lògica opera bastant, i això és el que acabes trobant com dificultats, tant per trobar gent que vulgui participar i formar part de les coses com que entenguin els actors de la institució que tu vols treballar des de lògiques col·laboratives i no només de passar la llista dels reis. I això, en aquestes dinàmiques, és on està operant la lògica dins fora. Llavors jo el que dic és que en aquest procés, quan el municipi queda com descapitalitzat d'alguna manera el seu poder, s'ha generat com una espècie de... Clar, jo ho treballo tot sempre en tema dels comuns, però s'ha generat com un cercament sobre l'espai del govern. O sigui, només certs actors i només en certs llocs es poden prendre decisions. L'espai de govern queda escindit de l'espai social, diguéssim, I això és el que està sobre la taula quan parlem de municipalisme i el que se vol recuperar d'alguna manera és això. A partir d'aquí, quin és el paper de la societat civil en aquest espai des de lo col·laboratiu, de creació col·lectiva i, per tant, com a encoratge de la política pública, és que la ciutadania o la societat civil té molt a dir, té molt a dir, té molt a fer i s'han d'obrir molts espais perquè ho pugui treballar. Jo parteixo molt d'una definició d'institució que m'agrada perquè permet justament comprendre la institució i el municipi com aquest entramat, diguéssim, més complex, de densitats diverses, on es creuen els temes, on des de lògiques potser més de continuïtats, no de fragmentacions. O sigui, jo crec que en l'eix, per exemple, de l'Aliança Pobresa Energètica s'ha vist molt clar, però ho podem veure quan parlem dels eixos energia i aigua, un eix per la dimensió social és el de l'APE, però per l'altre, que és el del territori, és la lògica extractiva, i de com la lògica que marca la gestió d'aquests béns o d'aquests comuns està marcada justament per aquesta lògica extractiva en totes les dimensions de la vida. Per tant, per mi és important partir de la lògica que la institució, ara ho diré en conceptes molt difícils i intentaré explicar-ho fàcil, és un principi fundador, és a dir, no és una cosa que estigui així definida per ella mateixa, sinó que és una cosa que està, que genera, és com una cosa que està en societat i que és el que fa que es generin coses. I després, i quan es diu principi fundador, seria com creació originària, que es dona sempre en un espai i un temps. No és sempre el mateix. Per això les institucions no poden ser concebudes només com aquell edifici que està allà, com aquella dinàmica i aquella estructura que està allà. Han de fluir, han de canviar i han d'estar sempre... O sigui, al final, en major o menor mesura, sempre són reflex d'un moment històric i polític i social. Què vol dir això? Que sobrepassa aquest espai definit de la institució, com ho he dit al principi, espai de govern i espai d'administració pública. La institució ho amara tot i, per tant, no és una institució, sinó que això genera institucionalitats diverses. I aquestes institucionalitats també són les persones que poden generar institució.
I dependrà d'aquesta institució de la capacitat que tinguin de consolidar projectes, que tinguin la capacitat de generar-se com a actor amb capacitat d'incidència política i social, justament. Sí. Per tant, el que estic dient és que des d'aquestes premisses la societat civil té en ella mateixa de forma inherent una capacitat instituent. Per tant, d'instituir. Quan s'està parlant, per exemple, del dret dels pobles a decidir sobre l'energia, si això s'acaba naturalitzant, això ha sigut tenir capacitat d'instituir, per dir-ho d'alguna manera, així com posat en aterrissatge en el marc de l'energia. I això vol dir, per tant, tenir capacitat de proposar, d'impulsar, de promoure i de ser part del govern, o del que s'entén com el govern, governar. I governar pot ser un ple municipal però que alhora està treballant en altres espais i que tot suma, i que tot està en diàleg i que tot ha d'anar convergent d'alguna manera. Per tant, el rol ja deixa de ser passiu per ser impulsor, promotor i de colideratge o de cogovern o de lògiques col·laboratives, etc. I per tant és un actor amb capacitat de generar política pública i política pública des de les necessitats de les pròpies persones. I allò és el que d'alguna manera s'ha de posar a treballar en l'àmbit institucional explícit de govern i administració pública perquè es acabi sent alguna cosa que s'institueix com a dinàmica social i com a dret, per exemple, fonamental. I això implica, per tant, canvis en la concepció del govern. També porta a el que s'estava dient al principi, que és la recuperació de l'espai municipal com aquest espai de confluència, com l'espai de generació del comú, diguéssim, que queda una mica així, però ve a ser això. Si quan diem que el municipi ve de ser un espai d'autogovern és perquè se li ha tret aquesta potestat. I està en tensió, perquè el rep constantment i ho xoquen, diguéssim. El que se li dona en àmbit de competències amb la realitat municipal xoca constantment i genera tensions perquè és un àmbit que és evidentment on tu pots generar canvis en les teves condicions de vida material. Passa que aquesta potencialitat està condicionada per les limitacions que venen a les competències municipals. Però sí que és l'espai de referència per inaugurar, diguéssim, el que seria la recuperació del control sobre la vida. I aquí ja, entrant en l'ecofeminisme, el control sobre la vida digna. I això ve de la Judith Butler quan parla que hi ha vides que mereixen ser viscudes i hi ha vides que no se sap ni que són vides. I a partir d'aquí, Amaya Pérez Orozco ho agafa i les feministes, Sílvia Legil també, i posen a parlar de la dicotomia o la confrontació de les dues tensions, que és capital-vida. I en aquest capital-vida podríem dir que el capital és la globalització, els models centralitzats, oligopòlics, basats en l'acumulació per despossessió, mentre que la vida és la democràcia, l'espai local, les confluències, les interdependències, i per tant treballar des de les interdependències, i aquí comencem a introduir el territori, vol dir entendre que hi ha límits, vol dir entendre que has de treballar des de les lògiques equilibrades, que sempre hi ha un feedback, que tot genera un algo, i aquest algo sempre s'ha de tenir en compte, no podem externalitzar les conseqüències dels processos d'extracció de recursos, perquè això genera coses que tard o d'hora vindran i aquí ens podríem situar en l'emergència climàtica actual. És la resposta del que ha sigut 250 anys de lògica extractiva, de model creixentista, que ha anat externalitzant totes les conseqüències que generava aquest model. Per tant, és important per la sostenibilitat de la vida posar la vida al centre. En aquesta línia és això el que fa l'ecofeminisme. Aquesta vida ha de ser digna i això parla, per tant, de drets i que a part dels drets, o sigui, els drets socials econòmics no es poden desvincular del dret ambiental, del dret de la naturalesa a poder continuar sent. I això porta a entendre que s'ha de treballar des de lògiques de durabilitat. Jo estic utilitzant més aquest concepte que sostenibilitat perquè sostenibilitat ja està tan corromput pel capitalisme verd que he pensat que al final el que volem per la sostenibilitat és una cosa que se sostén al temps, és una cosa que per viure, que ha de durar, i és des d'allà que s'ha de treballar.
I en aquest sentit, quan agafem l'espai local, no només com un espai social, sinó com un espai ambiental, entenem que entre les societats humanes, no humanes, biològiques, els ecosistemes, tot. I tot, i repeteixo el que he dit abans, des de lògiques de continuïtat. O sigui, hem de començar a trencar la dicotomia cultura-natura, perquè llavors estem essencialitzant la natura i estem antropositzant generant la lògica antropocèntrica del món, i no ha de ser així. O sigui, l'activitat antròpica ha d'existir, perquè sempre ha existit mil·lenàriament, quasi igual que la majoria de les espècies que existeixen, però des de lògiques no antropocèntriques, i aquesta és la diferència. Quan caiem en les dicotomies cultura-natura, anem cap a lògiques de preservació de la natura, com si no pogués interactuar amb les societats humanes, i això llavors acaba generant efectes en els ecosistemes també, i acaba també portant a trencaments d'equilibris. Per tant, és entendre que l'ambient és aquesta confluència històrica, social i ambiental tot amunt, com algú que ho envolta tot. És superdifícil trencar aquesta dicotomia, perquè es va treballar molt per generar-la i la tenim molt interioritzada. Llavors costa moltíssim. I a més, tot el marc competencial està pensat des d'aquí. O sigui, i això ho veiem, jo crec que amb aigua s'està veient, i jo crec que en pobresa energètica també, tota l'emergència de què fem amb la tarifa social, que no fem, comences a veure que aquests drets van pendulant i que en el fons estan dient que hi ha continuïtats entre el territori, l'espai polític i l'espai social, i que això s'ha de posar al centre perquè és aquí on està el centre de la vida, o almenys al meu entendre jo entenc que és aquí. Quan diem que la vida està al centre, què és el que dona la vida? Què és el que fa possible que la vida existeixi? Doncs que els espais dels que ens nodrirem puguin continuar existint. Per aquests espais puguin continuar existint hem de plantejar-nos com ens relacionem. Per tant, com generem territori? Tot això vol dir que passa per institució, passa per institucionalitzar, per tant normalitzar i naturalitzar formes de relació. I ja, així com unes conclusions finals, que seria com un recull així una mica més antipollista, i algunes coses que ja he apuntat però que no... En tot això que hi ha al darrere és aquesta recuperació de l'espai del control sobre la vida, que passa pel govern, però perquè el govern no ha de ser aquest govern tancat i exclòs del que passa en societat, sinó que forma part d'aquesta societat. Això vol dir que en això també entra en diàleg l'espai en el que ens trobem, i llavors s'acaba aquí, és on es construeix territori, i aquest territori es construeix en aquestes lògiques de xarxes nodals amb altres municipis i altres escales institucionals. Per tant, estem parlant de treballar des de lògiques del metabolisme social, estem parlant de treballar des de lògiques rizomàtiques, estem parlant de treballar des de la reciprocitat, de les relacions d'interdependència, i sempre des del principi aquest d'equilibri, i que no ho estic dient molt, però tot això, tot el rato el que va creuant és una mica redefinir i posar en pràctica el concepte de democràcia. Democràcia com algo que és el que va permeant tot això. I clar, jo quan ho treballo des dels comuns, això té a veure amb lògiques d'autogovern i per tant d'exercici del comú. I des del comú és on la societat civil encara té més pes, perquè si això ho hem de fer entre tots i totes no podem quedar exclosos. Per tant, la societat civil no és un element que està allà en una lògica delegativa a la que se l'encomana mobilització, demandes i queixes, sinó nosaltres també tenim capacitat de generar polítiques públiques. Poder generar tot això, que és un treball a mig i llarg termini, també direm que això no és una cosa ni que entri en un pla, diguéssim, en un programa municipalista electoral, sinó que té a veure amb un treball profund que s'ha d'anar fent constantment, perquè és una transformació, implica transformar, implica tenir clar que es va per aquí, implica que s'hauran de fer debats a vegades que ens posaran molt al límit amb preguntes i constructes, però que són necessaris, perquè si s'aconsegueix això, el que jo he estat veient és que quan aquestes dinàmiques funcionen, els governs són més des de les lògiques d'autogovern i el govern no està centrat només en un espai, es dificulta molt la concentració de poder i es dificulta molt l'opacitat. És a dir, si tu tens lògiques de govern com un procés que forma part i que és inherent de les pròpies estructures de societat,
es genera més transparència i tothom està més informat. Per tant, és més difícil la desinformació també, no? I per tant faculta encara més a que la societat pugui ser part de les preses de decisions. I que prendre decisions no vol dir tenir capacitat d'estar en un consell d'administració i votació a un plec de no sé què, ni tenir capacitat de presa de decisions vol dir poder estar en el ple municipal i no sé què. Estic parlant de lògiques de govern col·laboratiu,